L'educació és un dels pilars que influeix i conforma l'ànima moixerina que ens caracteritza. De les escoles nacionals, passant per Sant Agustí i les Monges, fins a arribar a la Rasa, es pot traçar un recorregut per la història de l'ensenyament al poble. Un recorregut que recull milers d'experiències i de canvis a la vegada. Avui, tornarem a viatjar en el temps per conèixer qui ha educat els salvatans generació rere generació. Però també volem saber com ha evolucionat l'educació des de que s'anava a la costura fins a arribar al batxillerat actual, sense deixar de tenir en compte quina és la situació de l'ensenyament d'avui al nostre entorn més proper. Avui, la protagonista salvatana que ens parlarà del món de les aules és la Marta Canyelles. Enamorada de la literatura i amant de la bona educació, la Marta, des de jove, afirma que sent vocació per l'ensenyament. Al llarg de la seva carrera com a mestra, ha vetllat per l'educació pública i per la normalització del català i de la cultura d'aquest país. Un altre dels pilars del seu treball ha estat esforçar-se per tal que tots els alumnes agafin gust per la literatura i les lletres en general. Destaca pel fet d'haver tirat endavant l'educació secundària al poble i haver estat al capdavant de l'institut. Al marge de la vessant professional, la Marta sent passió per la terra i defensa i dignifica el treball dels pagesos d'aquí i d'arreu. Les 20 llengües europees oficials. Hola, Marta. Hola, bon dia, Jordina. Què tal? Molt bé. Fa calor. Una miqueta de calor pel temps que Què? estem. Doncs no res. Dic, com es porta això de viure tants anys entre classes i alumnes? Doncs mira, força bé. Sí? Es pot anar portant? Sí, Pot aguantar? Sí, si la feina que fas t'agrada, penso que sí que és el més important. Que sempre és més fàcil, no? Sempre és més fàcil. Perquè tu quants anys fa ja que t'hi dediques? Ja, doncs mira, vaig començar el setembre del 1981, per tant ha fet 30 anys dedicats a A l'educació. l'ensenyament. I sempre a la selva, oi? El primer any no, és a dir, vaig començar un any, vaig fer diverses substitucions per aquí a la comarca i del segon any ja vaig estar aquí a la Ja sempre aquí. sempre. Doncs mira, hi ha poc temps, no? Bueno, poc temps, 30 anys. Amb 30 anys... Vull dir, però 30 anys que tampoc és tant, si ho mirem al llarg de la història, quants canvis, no? També a la selva. A la selva i amb el cas del sistema educatiu En i general. tot, molts canvis. Aquests dies, al setembre, ara pensava justament que fa 30 anys que la meva història així com a professional ha anat lligada i mai no me n'havia donat el que és l'escola catalana. Sí? Amb aquestes mogudes que ara hi ha hagut al començament, doncs sí, perquè em sembla que vam ser la primera promoció, després de fer les oposicions, que vam poder escollir dos concursos. No, jo vaig fer concurs general i em va tocar un poble de la província de Barcelona i llavors vaig concursar, podíem fer-ho dues vegades, i el concurs d'escola catalana i em va tocar el Llibre Cristià. Mira, per sort o per desgràcia, Era aquí la Pobla i era et aquí a la pogut quedar. selva i tot el que sigui. Diuen que ningú és profeta a la seva terra, però mira, Doncs, això m'ha en aquest tocat. cas potser Sí. no seria així. No ho sé. Doncs mira, justament hem vingut aquí davant de l'Hort d'Iglesias perquè, clar, tu especialment, no?, que vau engegar l'institut i també doncs, com per tot el que ha simbolitzat l'educació secundària aquí a la selva. M'agrada molt que hàgim escollit aquest lloc, perquè és això, aquí des del 1996 es va començar a fer doncs, el que és l'ensenyament secundari. Mai a la selva n'hi havia hagut. Mentre es feia l'EGB sempre s'havia estat fins als alumnes a vuitè aquí. Ja fins als marxaven 14, fora, no? Molt bé, quan tenien 14 anys. Els que S'acabava volien la vida continuar educativa a la estudiar, selva. o anaven a l'Institut de Reus, a les escoles de formació professional. Llavors, amb tot el de la reforma, l'ensenyament primari s'acabava als 12 anys. Llavors sí que hi va haver una inquietud, en certa manera, en tot el poble, de que les criatures amb 12 anys eren molt jovenetes Per marxar i es va crear. cap a Reus. O sigui, va ser com un gran pas, no?, que Un deies gran cap a la pas. unitat, també. Sí, sobretot això és el que jo penso que per això sembla que sigui símbol, no? Perquè en aquest poble sempre quasi les coses han anat així per via doble, no?
i amb la qüestió d'ensenyament també, i doncs hi havia força prejudicis, la veritat, les coses han de dir pel seu nom, no? Entre els nens que anaven a l'escola pública i la canalla de la concertada, però gràcies a la voluntat i a l'esforç de totes les comunitats educatives i de les associacions de pares, especialment d'un col·legi i de l'altre, i també a l'empenta de l'Ajuntament, perquè realment va ser l'Ajuntament el que va estirar del carro, no? En aquell moment hi havia l'Ignasi Carnisser, i realment va ser molt l'esforç i les peticions a la Generalitat, al Departament de Tarragona, però finalment ho vam aconseguir. No hi havia, clar, vam ser dels únics centres de tot Catalunya que es va començar, i era gràcies a que van posar les instal·lacions municipals, perquè els altres centres ja tenien uns espais adequats. I aquí va ser, doncs, l'Ajuntament va adequar, va habilitar aquest famós palauet, diríem, no? Per les aules, van semblar correctes i aquí comença la història de l'educació secundària. Però abans d'arribar a aquesta història, no, també hi ha un llarg trajecte pel que fa a l'educació. I és curiós perquè aquests dies treballant l'entrevista, no, hem vist que hi ha com una miqueta de recorregut. O sigui, des d'aquí a l'Hort d'Iglesias podríem passar cap al que eren les escoles nacionals, Sant Agustí, Sant Rafel, i arribem a dalt de tot, no?, amb el complex educatiu ara de la Rasa. Vull dir, i havíem pensat també que per parlar del tema, què et sembla si féssiu una miqueta aquest... Sí? Vosaltres maneu. Fem el recorregut? I tant, i tant. Doncs comencem per allà, no? Vinga. Rere el negre profund dels teus ulls, des del fons de la teva mirada, s'intueix el fulgor d'una llum, però és tan tènue i tan lleu i s'apaga. I aquesta és la primera parada del recorregut que dèiem, no? Que això, ni que sembli curiós, eren les primeres escoles nacionals. I tant, les primeres escoles nacionals construïdes aquí al poble. Perquè d'escola pública sempre n'hi ha hagut a la Selva? Sí, sistema públic des de sempre. No sé que s'hagués tallat durant els temps de la guerra, però sempre n'hi havia hagut. El que passa és que no es deia escola pública, eren les escoles nacionals. Que en cert moment no tenien gaire prestigi, oi? No, en veritat hem de pensar el moment històric, no?, durant sobretot durant la dictadura i durant tot el que sigui, el sistema públic estava bastant desprestigiat, vull dir. Però d'aquí d'escola sempre n'hi ha hagut. Fins a partir dels 60, però a partir dels 60, aquí, que suposo que devia ser els anys en què es van construir, va tenir tota una revifalla i gràcies a la feina i al treball dels mateixos professors la cosa va endavant. Perquè com s'organitzava? Era un sistema completament diferent al d'ara, no? Home, era l'ensenyament primari que hi havia, vull dir, hem de pensar que en un segle aquí només hi ha hagut 3 lleis d'educació, encara s'estava fent la llei, no sé si era la Moyano, de finals del segle XIX. Però una mica organitzat com puguis, no? I organitzat com puguis, sí, l'escola dels mitjans, dels pàrvuls i dels grans. I s'acabava aquí, menys problemes. Uns i altres anar fent. Sí, anant treballant. Bueno, coses que té la vida, ara acaba sent l'escola de música. De música, almenys s'han pogut adaptar. Exacte. La mar de bé i... No, un espai aprofitat. Llavors, aquí dalt, que hi ha Sant Agustí. Sant Agustí. Què et sembla? Que hem de pujar una miqueta, parlem del que era l'educació als nois. Sant Agustí i el que era el casal, que es coneixia com l'escola parroquial. Ah, doncs anem-hi. Una estela en la nit clara d'hivern, el far llunyà enmig de la tempesta, la teva ombra envoltada de llum, reflexa la lluna rere la finestra. Creu en mi. Ara que estem aquí, no?, davant de Sant Agustí, que tu explicaves que sempre hi ha hagut escola pública a la Selva, que jo de fet em pensava que no, que potser hi havia temporades que s'havia aturat el que era l'escola pública. Com convivien, no, els dos sistemes? O sigui, quina importància tenia Sant Agustí quan també hi havia l'escola nacional? Bé, Sant Agustí, així conegut com l'ensenyament que donaven els frares, els hermanos que deien, que també diu Puig i Ferreter, era molt important, sobretot a finals del segle passat i començaments del segle XX. Ells educaven bàsicament nens, no? Nens de les famílies benestants del poble.
nens d'aquelles famílies que potser tampoc, sense ser massa benestants, creien en la importància de la cultura. I Marta, m'havies comentat, no?, que tenies un text de Joan Puig i Ferreter que explicava ben bé què era l'educació de Sant Agustí, no?, que exemplificava i descrivia força. Sí, perquè, clar, com nosaltres ens recordem, realment és un text del cercle màgic. Les escoles eren una quadra gran, una planta baixa de construcció recent, anexa a l'antic convent de Sant Marcel·lí, dividida en 3 sales, la dels pàrvuls, l'elemental i la superior, a la qual assistia Janet. Convent i escoles eren situats als afores del poble. Aquestes ja tocant els camps, en el límit per aquella banda de l'hort dels pares del Sagrat Cor de Maria, sinó que tothom els deia els frares, en record de l'antiga comunitat de benedictins que havia residit allí. S'entrava a les escoles pel camí de Reus, però abans es trobava un pati llarg i estret, emmuradat, amb un gran plàtan davant la porta. A l'altra banda de les escoles hi havia els conreus, bonica propietat dels religiosos que treballaven als hermanos pagesos. Els mestres de pàrvuls i dels elementals també eren hermanos, però els dels superiors era un pare, generalment instruït, escollit per la seva vocació pedagògica i els seus coneixements. El mestre actual era el pare Aleu. Bueno, allò que explicàvem, no?, dels 3 grups... Dels 3 grups, pàrvuls, mitjans i grans. De com es barrejava també més l'educació, no?, amb el poble, amb el conreu, els pagesos, també la importància que tenia la religió en aquell moment al poble, que potser ara no la té. Molt bé. I això dels pàrvuls, dels mitjans i dels grans era interessant, perquè ells mateix ho diu, no? La qualitat d'ensenyament i d'aprendre era quan arribaven els grans. Molts ja es perdien pel camí. I pensem que això estem parlant de començaments del segle i que era tot el que és l'escola en català. Vull dir, realment ens parla de que llegia, aquí hi ha un altre moment, diu, quan llegia el trobador català, per exemple, llibre que el pare Aleu havia introduït a l'escola, Janet exultada. Trobava les paraules avellotades, dringants, colorides, fresques, és a dir, que parla tot amb una importància literària i un gust i una satisfacció de coneixement d'autors universals impressionant. És a dir, que la cultura havia de ser, el nivell havia de ser molt alt. Potser més cara. Això ja és cosa d'una altra història. Doncs què, anem cap a Sant Rafel i parlem de l'educació de les noies mentre. És meu desert, sempre és meu desert. Ses flots són margelides, un sol en blanc, deses oceans. Ses algues són marines, tantem els ulls, imaginam fusta i silenci totals, espai obert fins i tot el cel. Doncs ara que hem arribat aquí davant de Sant Rafel, no? És com passem de l'educació dels nois, passem a l'educació de les noies, en aquest convent, vull dir que... De les famílies a començaments de segle, sobretot, tampoc benestants, perquè he estat un poble molt de pagesos, però les nenes venien aquí a Sant Rafel. I què creus que han representat les monges a la selva? Les monges jo em penso que és aquest paper paral·lel al que feien a Sant Agustí com a nois, aquí noies. Però dius que potser la qualitat no era tan bona aquí. A veure, no, de fet, penses en el lèxic, una de les coses que sempre es comentaven, a començaments del segle, ja recordo els meus avis que em deien que les nenes anaven a costura i els nens anaven a estudi, només simplement el fet, la diferenciació. Semànticament, la diferència entre uns a l'estudi i les altres a costura. Mira, justament, ara que parlem de costura, aquí al programa sempre recuperem una frase de Puig i Ferreter, d'acord? Tu abans ens has llegit el fragment ja del Cercle Màgic, que també li tens una especial admiració, no?, a l'autor de la Selva, i nosaltres, doncs, com que també ens hi hem des de la moixera del programa, i també recuperem això, no?, què vol ser la societat salvatana, doncs n'hem escollit una de la farsa i la quimera, on ell parla de Sant Gabriel, que és allò que dèiem, no? Deia Sant Marcel·lí per dir Sant Agustí i Sant Gabriel per dir Sant Rafel. Llavors, si vols, mira, llegeix-la. Ah, molt bé. I en parlem, perquè justament és això, no? Anar a costura, què volia dir, què no. El prestigi de la casa és el col·legi de dalt, la pensió per a noies riques.
Aquestes són pròpiament les col·legiales. Les de baix són les del poble que van a costura. Joan Puig i Balaguer, i tant. És una cita, no? Però ve dir això, no? És que s'enganxa perfectament Clar, és que és aquesta diferenciació, no?, que parlem, sobretot, diferenciació per sexe, Sí, nens, nenes... educació religiosa separada, quan les escoles nacionals anaven junts, oi? No, però les classes també anaven per separat, si no ho recordo malament, eh? Val. O sigui, va ser després, a partir del que és això que te comentava, el vol dels finals dels 60, que comencen a anar barrejats, però tampoc no t'ho puc dir massa cert. Doncs llavors això, diferenciacions per sexe i també per classe social, no? Com deia, les riques són les col·legiales, les del poble van a costura. Què era ben bé anar a costura? Tu ja no hi vas arribar a anar. Jo no vaig arribar a anar a costura, vaig anar a col·legi, però en fèiem de labors, fèiem costura, perquè costura és aprendre doncs, a mantenir una casa. Però, per exemple, la meva àvia, Sí. la padrina, com diríem aquí, Sí. no? Què feia quan venia a Sant Rafel? Suposo que feien el primer ensenyament, les 4 regles que deien, no? Llegir, escriure, comptar... Multiplicar i dividir. Multiplicar i dividir. Això era l'important, i en quant moltes hores de labors. Labors és el Perquè que una bona... dèiem, que era la costura. Mira, jo encara vaig fer un joc de taula, de tatxada, que en dèiem que era punt de creu, és a dir, que era important unes hores Que la bona sabés fer. saber cosir. I ara ja deixant de banda Sant Rafel, Sant Gabriel, bueno, Sant Agustí, que deia Joan Puig i Ferreter, quan podem parlar d'escola pública i laica a la Selva? Tot comença els vols d'això del final del 70, el 71... Fa 30 anys. Sí, el 71-72, el 72-73 van pujar alguns dels nens de Sant Agustí van pujar aquí, els altres se'n van anar a les nacionals. I aquí van pujar els nens amb un dels mestres que estava a Sant Agustí, que és el Jaume Miralles, que després ha estat el director. Ha estat director de la pública durant tants anys, fins ara que s'ha jubilat. O sigui que a partir dels 70 ja trobaríem la Selva, no? El que seria després el Gil Cristià, bueno, aquesta escola pública ja laica, i Sant Rafel, que ja acolliria nens i nenes. Molt bé. Primer van ser les nacionals, abans de Gil Cristià era Josep Llombard, que era allà al pati que vam anar, i en 4 anys més tard ja va estar el Gil Cristià. Això també, tot el valor aquest, ja aquí suposa un gran canvi de qualitat de l'ensenyament, perquè realment jo no sé si no van ser la idea dels mateixos mestres aquests de Sant Agustí, el que ja es van obrir una mica les portes, pensem això que estem a l'any 70, després de tots els moviments així democràtics, bueno, predemocràtics i tot el que sigui canvis socials, els mateixos mestres demanaven uns canvis. No? Perquè l'escola no se sostenia, el que dèiem, el nivell educatiu era massa baix, molt dominat pel moviment franquista, potser. Molt moviment franquisme, i llavors el que es volia era canvi d'aires nous. No? Hi ha uns mestres que ja estaven llavors a la pública i que a partir de llavors el prestigi ja va pujar en picat, i mestres que s'acaben de jubilar. Pensem que la gran feina aquí de l'Escola Nacional i de les unificacions havia estat de la Josefina Rosell, el Joan Maria Bernet, el mateix Jaume, la Neus Estrada, que s'acaba de jubilar, la Feli Blanc, tots aquests professors que encara jo me'ls he trobat, el Gil Cristià quan hi vaig tocar, són uns professors oberts al que és els canvis, oberts a l'escola laica. I que també són els pioners d'aquest canvi, d'aconseguir que l'escola pública tingués qualitat. De l'escola pública en general. Molt bé. I ara, anant una miqueta al present, encara hi ha aquesta rivalitat, no, al poble, vull dir, no és una rivalitat potser, però sí que és un tema que sempre que es toca crea una mica de conflicte, que és en quina escola has anat, no? Això ho saps més tu. Sí, que jo he anat a les monges, doncs, que és a les monges, ets del Gil Cristià, bueno, que ara ja hi ha 2 públiques també. Llavors, tu, deixant al marge una miqueta personalitat de Marta, com a persona experta en l'educació, bueno, en el que és ensenyar, què diries que porta un sistema, què porta l'altre? Quines crítiques, quins elogis els hi pots fer? Jo, esclar, tocar temes de sensibilitats i de tot el que sigui és dur. A nivell educatiu ja em penso que a la Selva podem estar contents de la qualitat que dona el centre públic i de la qualitat també que dona el centre d'ensenyament. En quant seran les qüestions aquests prejudicis que encara es conserven d'aquest poble que ja ho veiem, que en Puig i Ferreter ja hi eren, els farsans i els quimèrics, és tota una qüestió... Com la història es va repetint. Com es va anant repetint, però aquí hi ha una cosa positiva, no? Que jo veig que és, bueno, almenys, des de la meva opinió, hort d'Iglesias, no? Jo em sembla que per això és allà on hem començat i on he dit això, em sembla que és el símbol. Que allò va marcar un punt d'inflexió de dir, doncs, de pensar, s'unifica. Mentre hem estat criatures, jo em penso que és un sentit de llibertat, no? Poder escollir l'escola on tu vols. L'escola on vols anar els teus fills quan són petits, però a l'hora que comencen a ser grans i que han de fer poble, em penso que és el gran encert de que tots es trobin i que tots tinguin un lloc
comú. Em sembla que és això. Doncs ara ja sí que per acabar el recorregut podríem anar cap a la Rasa, Molt bé. al nou complex, no? Doncs anem per Que també hi ha amunt. coses per explicar. Per amunt, molt a prop, aquí. Sí, sí, sí. els aliments més primordials, falta i defecte brutals. Ses coses no són fàcils per ningú dins de testigló tan descongelat, tanta longitud, tan ple de finals, tan privat de tu. És bonic, no? Aquest espai que ha quedat aquí. Que preciós, tan tranquil, avui, aquest sorollet d'aigua. Per què n'opines d'aquest complex educatiu? Ho veus bé, que el poble això hagi creat com un espai dedicat a l'ensenyament? Jo l'espai el trobo idíl·lic. Aquí fent, ja ho veiem, tot junt, tot tranquil. Des de dalt el panoràmic del Camp de Tarragona és immens, és a dir, sembla que és el millor espai que es podia trobar. T'imaginaves mai que haguessis acabat fent classe al que era la casa de la Bel i Ferreter? Doncs la veritat és que quan estava a l'escola de primària no m'ho podia imaginar. En el moment en què vaig decidir passar a secundària ja sabíem que les instal·lacions de l'Hort d'Iglesias eren provisionals per 3 o 4 anys, ens hi vam estar 10 i que havíem d'acabar ja aquí. Això ja ho sabíeu, doncs, des d'un bon inici. Això ja sabíem que el lloc destinat era justament per aquesta voluntat i haurien d'estar tots com a poble tan agraïts a la Bel Ferreter, perquè la seva idea era justament aquesta, que sembla que remunti a les idees que tenia la República, no? Que en un mateix espai hi pogués haver, doncs, des de... Tota la comunitat d'alumnes d'un poble. Des de petit, des de pàrvuls, doncs, fins... Els més grans. Fins a l'educació secundària. Aquí tenim batxillerat. I aquí tenim batxillerat. I parlant de batxillerat, no? Com veus que el poble hagi ofert aquests serveis? Batxillerat, educació secundària, parlàvem que al principi, no? L'Hort d'Iglesias ho va aventurar, però ara ja portem més de 10 anys d'experiència, bueno, en el cas de batxillerat, fa 5. Vosaltres vau ser la segona promoció, deu ser la cinquena o la sisena promoció. En el moment en què vam arribar aquí, que això devia ser, bueno, ja no recordo ara ben bé de cursos, uns 5-6 anys. 5-6 anys. El primer any que vam estar aquí hi va haver la primera promoció de batxillerat. Llavors, com es valora, doncs, que el poble hagi fet aquests serveis? Com observes realment tu la qualitat, la gent continua venint? Jo trobo perfecte, de fet, un poble com la Selva, que només oferís l'ESO fins als 16 anys, semblava una cosa com a mitges, no? Que trencava. La idea de l'educació secundària és la secundària obligatòria i acabar amb batxillerat, tant de bo també si hagués pogut fer formació professional, no sé, els cicles formatius, però d'entrada jo en trobo positiu. Com és un centre doncs, amb unes mides força reduïdes, aquí l'edifici està pensat per ser 3-2. Això vol dir 3 grups d'ESO per nivell i 2 grups de batxillerat. Per tant, penso que, esclar, ens coneixem molt i jo ho considero molt positiu. Molt bé. I el nivell de l'educació influeix? El fet d'educar en un poble, no? Quines coses positives té i quines coses negatives? És el que comentàvem abans. Sí. Potser el fet que la gent es coneixi més, hi ha una atenció més personalitzada, potser es pot influir més. O sigui, quines diferències trobaries, per exemple, d'estudiar aquí que no pas estudiar al Reus 3? D'entrada, doncs, la qüestió, justament pel que fa als horaris i als mitjans de comunicació i de transport, està clar que és molta comoditat per totes les famílies de la Selva que la canalla es puguin quedar aquí. Però tu creus que com a poble es pot donar un plus de qualitat en l'ensenyament? Jo penso que sí, potser el fet això de centre de dimensions més reduïdes, de conèixer més els alumnes, de que queden tots compactats ja en el moment això en què ja són adolescents. Aquí venen nens, hem de pensar de l'Ubiol, de les Masies Catalanes i del Moster, els de les dues escoles de la Selva. És a dir, ells ja han trencat també aquest cercle, ja no són únicament els nens que han començat a guarderia, que han acabat també trencaria una mica les relacions humanes, de convivència, i és un grup força coherent. Jo en aquest aspecte ho valoro molt positivament i d'unió de poble. Acabat ja volareu. Cadascú ja fa el que li sembla, no? D'entrada penso que tenim uns centres, tots els centres que tenim de gran qualitat, que podem estar contents a la Selva per això, que el nivell dels professionals de l'ensenyament també és ben alt, només cal pensar en la quantitat de
de professorat que hi ha molts d'ells, que són definitius que s'han anat establint aquí a la selva, per tant, significa integració. Amb el poble, no, també? Sí, i molt agraïment, que ara parlo com a professora de l'institut, no? Justament molt agraïts a totes les famílies que han cregut en aquest sistema de poble, que han anat tots a la una, que en el seu moment van fer l'elecció de deixar els fills a l'institut. Molt agraïdes a les famílies, a les associacions de pares que han treballat, i tant de bo això pugui durar i perdurar, perquè tots ho sabeu que quan acabeu aquí potser primer hi ha aquests mica de recels, però quan sortiu, tots sortiu amb una idea que la selva és una i no dues. Clar. I això està molt bé. Molt bé. I ajuda a tirar endavant el poble, no? Ajuda a tirar endavant. Doncs no res, Marta. Moltes gràcies per aquesta estona. Molt bé, gràcies a vosaltres per l'amabilitat i aquest passeig tan agradable. Molt bé. Què, tornem a baixar a Poble Avall? És el que toca, no? Amb la Marta ha quedat clar que l'educació, sens dubte, fa poble. I és que el fet de poder gaudir des de fa 10 anys d'una educació secundària a la selva ha permès que tots aquells joves que ho vulguin, sempre respectant qualsevol opinió, hagin pogut compartir un espai unitari educatiu. Això ha fet pinya i, sens dubte, s'ha de valorar en una selva que encara està força dividida. Al programa també hem vist com ha evolucionat l'educació des d'aquelles primeres escoles nacionals, en què, com deia Joan Puig i Ferreter, el Cercle Màgic, dividien els alumnes només en 3 grans grups. També hem vist com s'ha lluitat per realment aconseguir una educació igualitària entre nens i nenes i com s'ha ratllat també molt en part pels professors per donar una qualitat a l'ensenyament d'avui. El model actual rep crítiques, sí, i no és el millor del món, no ho negarem. Tot i així, s'ha de veure que des de finals de la dictadura franquista fins avui s'ha fet un salt qualitatiu molt important. Això no vol dir, però, que no s'hagi de continuar lluitant per una escola pública i de qualitat, perquè, sens dubte, aquesta és la base fonamental per qualsevol societat formada i democràtica. I també pensem, ja per acabar, que nosaltres, com a poble, com a salvatans, hem d'aprendre a valorar aquests serveis educatius que fins fa uns pocs anys eren impensables. I això és tot per avui. Fins aquí arriba el programa que hem dedicat a l'educació amb la Marta i us esperem una setmana més a Des de la Moixera per conèixer una mica més a fons la selva amb un nou protagonista.